és el programa que és exigent, perquè no anem a fer unes festes com cal. I vol el compromís d'evitar que compliran els protocols sanitaris que ho podem fer. Es faltaran actes que segur es pareixeran o volant no veurem. Els aires, els ciutadans, els parcs de veïns, la carpa de la Marassa de Carrefour, la fira gastronòmica, i uns altres no se faran en el format que coneixem, com el torner de bou o la feina que va passar al Consell de Cultures. Però jo pense que ens tenim que agafar aquestes festes com un regal. Un regal perquè fa uns mesos que pensava que faríem cap tipus de festa. I avui estem així presentant el programa de festes especials. Perquè segur que deixaran respirar la economia d'una hostaleria que tan mal va passar aquests temps de pandèmia. Farem casals oberts i nosaltres tancats per les sessions de cadascú. Però a veure com va passar la setmana. Tal com va comentar l'alcalde, hem de començar a viure una normalitat i creure que a poc a poc tenim quan abans millor que fer realitat. Una vegada estiguem tots vacunats, el Covid seguirà amb nosaltres i la normalitat una vegada. Vull, com no, recordar als meus companys de la Junta de Festes de totes i cadascuna de les comissions, ja que hem treballat amb molta il·lusió per fer realitat aquest programa de festes. Sabem que no era el programa que volíem fer, però ens ha ajudat a conèixer-nos i a agafar forces perquè les pròximes festes de Sant Pasqual 2022 siguin les que totes esperem. A tots de veritat, moltíssimes gràcies